Bon dia, Anna Guitart! Hola! Però com Quines estàs? ganes! Però com estàs? Escolta, Doncs mira, benvinguda a bé. Ciutadella, Ai, benvinguda sí, a Bada Llibres. sí. És el Que, més a prop que he estat de la llibreria. Aquest plano, des d'on la puc veure així una mica a dins, però mira, prepara't perquè aquest estiu vinc, eh? no, doncs, pensa que és casa teva, que et seguim de molt a prop, com molts dels lectors que venen a la llibreria, perquè és la casa dels llibres, no? La casa de les seleccions, i qui millor per seguir com a prescriptora de recomanacions que tu, que hi dediques tot el temps del món, no? Sí. El programa, crec que és el programa de culte, no? Que tots aprofitem per mirar quan tenim un moment i recuperar de la carta. I, Ai, gràcies, que bé. Quina no il·lusió sé, sentir-ho. bueno, Anna, no ho sé, Som jo tan suposo... petits que, saps? No, però mare de Déu, una cosa cuidada, que bé, no?, fer aquest programa. Sí, és un luxe. O sigui, jo sempre dic que tinc la millor feina del món i clar, és perquè faig coses com aquesta, poder fer aquest programa. El que passa és que jo voldria que me'n deixessin fer més, perquè ara n'hem fet 15 i de moment ja ens aturem i jo el faria tot l'any. Però Clar, vaja, bé, bé, molt contenta. de fet fas aquest programa, però també, espera que estic mirant que el vídeo vagi bé, sí. De fet, també et podem veure en un exercici una mica més d'equilibri que fas Sí? d'equilibrista amb malabarista amb els matins de Ah, TV3, sí. que Sí. també fas unes petites intervencions literàries que van molt bé per poder respondre a l'actualitat a través de la literatura. Sí, la Lídia Heredia em va demanar que no fes novetats, sinó que vinculés notícies amb literatura. I clar, és apassionant. Hi ha setmanes que ho veus claríssim, hi ha altres que et costa més, però clar, per exemple, ara amb tot el que està passant, no? amb tot el tema d'assetjaments tan terribles, no? de violències, clar, la literatura això ho explica molt bé i trobo que a vegades hi posa una mica de llum també, no? I vull dir que sí, els divendres faig això amb la Lídia. Que sàpigues que és un projecte, d'alguna manera, aquesta línia d'afrontar la realitat a través de la literatura, que des d'aquí va de llibres estem construint una sèrie d'activitats de cara a la tardor, Que si bé. el Covid ens ho permet, per abordar, per poder donar, no sé si respostes, però sí aprofundir en algunes de les preguntes, no?, Mm. a Sí, través de sí. la literatura, perquè moltes de les coses que passen, no només la pandèmia, sinó les angoixes, les pors, les llibertats coartades, el com podem afrontar un model nou d'ecologia, més enllà del que és el reciclatge, Sí, aprofundir en sí. una filosofia ecològica i totes aquestes qüestions que tenen a veure amb gènere, nous models familiars i reptes que tenim de futur Mhm. per realment buscar aquesta igualtat a la societat on encara hem de veure uns Uf! greuges de Sí, sí, és drets. horrorós. És que ni tan sols és així, és que és així. Mira, és que no em surt ni en plano la desigualtat, imagina't. Bé, amb tot això, ara ve el Sant Jordi i t'hem Va, sí, segrestat sí, aquí a sí, Badallibres. Sí, ara busquem una sí, mica de llum al túnel aquest, que sempre ens en parlen. sí. S'apropa Sant Jordi, un Sant Jordi Mm, molt especial, mm, perquè venim d'un Sant Jordi confinat. sí. Per tant, és un any que després d'un Sant Jordi confinat podrem retrobar-nos amb els llibres a peu de carrer. Com a mínim aquí a Ciutadella podrem tenir un espai Que bé. a prop de la catedral, una catedral preciosa, una plaça de la catedral Sí. meravellosa, Oh. Sí, sí, també voldria ser-hi ara. que crec que farà bon temps, com a mínim no han Que donat bé, pluja i que bé. això ja és molt. I venen tot de novetats i voldria que ens en parlessis una mica Val? quines són les novetats que més poden interessar, que tu t'hagis llegit i digues, ostres, aquests són els imprescindibles. I després Mhm. comentem, si vols, novetats que ens estan arribant, que també no ens han donat temps de llegir, però que Clar, també tenen molt bona pinta. el que tu vulguis. Comencem. Com ho Per on- fem? Doncs mira, Començo jo o sí, comences tu? no, fes-les tu ets la prescriptora. No, mira, hi ha una novel·la que m'ha agradat molt, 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 que es diu Hamnet, Mhm. de la Maggie Jo, O'Farrell. No arrel. sé si la teniu controlada. Sí. Està publicada en català per l'altra Espera't i un en moment, que la castellà vaig per a... Asteroide. Un momentet, que la vaig Vinga, a... Això és el bo perfecte. d'estar en una llibreria, que vaig a buscar el Jo et llibre. faig la banda sonora. Tit, tit, tiririt, tit, tiririt, tit, tiririt. Ja paro, no us vull torturar.
Oh, que ràpida, sí. Aquí la tenim. Que ràpida. A mi m'ha agradat molt aquest llibre. Quan estava acabant l'institut, a la Maggie O'Farrell, li van parlar d'un fill que va tenir Shakespeare, que es deia Hamnet, i que va morir quan era petitó. I a ella això la va interessar, després va anar a la universitat i va començar a investigar sobre Shakespeare i aquest fill no sortia mai. I llavors ella deia, home, no pot ser, hi ha molt poqueta cosa. I ella, a més, pensava, home, un fill que es diu Hamnet i després una obra que es deia Hamlet, clar, alguna connexió deuen tenir, no? Quina casualitat, no? Quina casualitat. Doncs mira, la gent deia quina casualitat. Llavors ella, a través de la ficció i fent literatura, tot i que s'ha documentat molt, el que fa és una mica explicar-nos a aquest nen, però sobretot a la mare. Aconsegueix ficar-nos en la vida privada de Shakespeare, que és un dels protagonistes, tot i que mai se l'anomena pel nom, ni William ni Shakespeare, sempre és el pare, el marit, etc. I per mi la protagonista total brutal és la seva dona, és l'Agnes, que perd un fill. No us faig spoiler perquè això ja ho sabem d'inici, però a mi m'ha semblat un llibre preciós, preciós, preciós i també molt trist. Això també, si l'agafeu per allò canviar el xip cap amunt, no, però és molt bonic, realment val molt la pena. Molt bé, aquesta és una de les primeres recomanacions. No sé si en tens alguna altra així de capçalera. Fes-me'n tu una, a veure, ensenya'm coses que tinguis. Jo me'l vaig llegir en una nit, me'l vaig menjar tot una. Sí, igual. Aliment de Martí Sales és una barbaritat. És una manera nova d'entendre la literatura, una manera on s'entra i es surt, per on li ve de gust, per un record, per una història elaborada, per una teoria interessantíssima, per tot d'ingredients que fan un diccionari, una mena de diccionari, amb tot d'ingredients per cuinar amistat i amor. Hi ha moltes referències a la gastronomia, no sé si ho estic dient bé, perquè això de les ressenyes soc bastant perdilla. Fantàstic, no. Però sí que és cert que el tinc molt al cap, perquè, entre d'altres coses, mon germà és il·lustrador, hi ha una il·lustració seva aquí dins. Un magnífic il·lustrador, això ja t'ho dic jo. Un magnífic il·lustrador, tinc bastantes coses seves per aquí i després em fa superil·lusió. I l'altre és que en Martí, moltes de les coses que explica són veritats com a punys, perquè deixa caure aprofita la poesia per deixar-les caure ben dites i fer reflexions molt interessants i molt potents. I després, a més, hi ha una lletra O, on hi ha un personatge que m'estimo moltíssim, que és en Víctor Nubla. I també hi és en aquest llibre. Aleshores, en Víctor Nubla és un autor que ens va deixar, músic i escriptor que ens va deixar l'any passat, que ho porto fatal, i aquesta és una molt bona manera de trobar-se'l. I també amb teories científiques i ciència-ficcionistes, i que també, no sé si ciència-ficció i veritat en aquest llibre es troben bastant. També vull dir que de la ciència-ficció s'ha d'anar rebaixant perquè també està clar que la realitat cada cop és més ficció. Sí, totalment. Sí. No, és un llibre fantàstic. I a més, el que m'agrada molt a mi d'aquest llibre és que, d'alguna manera, te n'adones de com deu funcionar el cap del Martí, que és no parar, no? O sigui, hi ha un munt de preguntes i veus que és la seva curiositat, no? És que és brutal, però el viatge en cotxe és boníssim. Hi ha un viatge en cotxe recitant el Comte Arnau, que és una locura. Sí. I hi ha rondalles a dins, també. La de la matança del porc, que se l'ha inventat ell, perquè en recull alguna tradicional, però la de la matança del porc, és que jo la vaig llegir i vaig acabar i la vaig tornar a llegir. Em va encantar. Bueno, aquí el porc i la sobrassada realment és un argument. Hi ha algun lector d'aquí de Ciutadella, en Pau Jané, que és un dels nostres amics que venen a llegir, que també se'l va llegir. A ell li va resultar molt original i molt nova. No sabia molt bé com agafar-la, però també em va reconèixer que se la va llegir de dalt a baix sense parar. Així que és un aliment per menjar-se'l de cop, d'un mos. Després, no sé, tenim unes coses precioses que se'n diuen Petits plaers de Viena. Oh, ja m'has guanyat. Què farem amb això? Perquè ara estan de moda tots els clàssics, no? Els clàssics són les novetats. Sí, total. Sí, és boníssim això. Però que bé, Perquè hi ha aquella frase que jo ho he dit al programa de l'Ítalo Calvino, que diu que un clàssic és un llibre que tu mai dius que l'estàs llegint, sinó que sempre dius que l'estàs rellegint, no? Perquè no queda bé que segons quins clàssics no te'ls hagis llegit. I jo estic super en contra d'això.
a vegades jo ho dic, doncs jo aquest llibre no l'havia llegit. Per exemple, em vaig a posar en evidència. Vamos! Amb un llibre que us recomano molt, Crim i càstig, Dostoyevsky. Jo no l'havia llegit, fins ara. L'he llegit fa molt poquet perquè el Miquel Cabal, que és un traductor del rus, impressionant, a mi m'agrada molt, l'ha traduït i l'he llegit gràcies al Miquel Cabal i penso, no passa res, mai és tard, el llibre ja s'estava. La gràcia dels llibres és que no caduquen.